Ens trobem en el Museu Romà de Premià de Mar. L'any 1969 s'estava urbanitzant la part del que després seria el barri de Can Ferrarons de Premià de Mar. Aleshores, aquell any es va produir el descobriment d'un mosaic i unes estructures de paret que eren de la part noble d'una vila romana. Aleshores, el promotor de l'obra, l'Enric Bardina, va fer-li 4 fotos, era un senyor que tenia una certa sensibilitat, i se'n va anar al Museu Arqueològic de Barcelona a explicar el que havia trobat, per tal que vinguessin els tècnics. El mosaic es va poder salvar i es va poder documentar mínimament aquelles restes. Es van col·locar en el carrer mossèn Jacint Verdaguer 2 col·lectors, un d'aigües pluvials i un altre d'aigües negres, i es van produir nous descobriments a partir d'un seguiment arqueològic de màquines, un control arqueològic, i l'any següent es descobria aquest edifici de planta octogonal. Aquest edifici de planta octogonal està una mica més a dalt de les restes que us he explicat fa un moment, i és un edifici que té 735 metres quadrats. La seva alçada de paret de mitjana són 2,5 metres. Té una sèrie d'àmbits i trobareu d'entrada un edifici de planta octogonal que és totalment excepcional a Catalunya en aquests moments, entre altres coses perquè no se'n coneix cap altra. La planta octogonal és una planta d'època romana tardana, és una excepció arquitectònica i, evidentment, és un element molt singular. Aleshores, podreu veure, entre moltes altres coses, elements com, per exemple, un mapatge en el mosaic que es va trobar al jaciment de la Gran Via Can Ferrarons l'any 1969, seguit de tota una visita immersiva en la qual podreu veure que els diferents personatges que interactuen en les projeccions us expliquen totes les característiques de l'edifici octogonal. És a dir, des de la tècnica constructiva, passant per les diferents fases d'ocupació, què s'hi feia, què s'hi deixava de fer, perquè clar, l'edifici no sempre va tenir la mateixa funció, en va tenir diverses al llarg de la seva història, i tots aquests personatges fan que el visitant se senti immers en tota aquesta història que s'està explicant. Pot visitar els diferents elements que hi ha museístics de l'edifici octogonal, és a dir, els plafons, les vitrines amb el material arqueològic i tota una sèrie d'elements que trobareu força interessant i que us farà entendre com era la vida rural a la zona de Premià de Mar durant la tardoantiguitat, és a dir, entre el segle V i el segle VII després de Crist.